de part dels reverends frares Alfonso de Espina i Domingo León, mestres en sacra teologia i inquisidors de l'herètica apostàtica pravitat, feu manament els prohomes de l'ofici de corredor de coll. Què eren els corredors de coll? Els corredors de coll són els corredors de comerç, que són els que controlen una espècie de notaris, com sabeu, que han arribat fins al dia d'avui, que jo sempre he considerat que és una figura que hauria de desaparèixer. Els han ajuntat amb els agents de canvi borsa. Deixem-ho córrer, doncs són els corredors de comerç i els agents de canvi borsa que movien tots els cèntims. I què els diu als corredors de coll, amb aquests agents? Doncs els diu de la present ciutat que qualsevol corredor de coll que tota hora i quantitat per lo magnífic receptor de la majestat del senyor el rei en els béns de los comerços fugitius. O sigui que aquests que van fugir, molts van fugir deixant cèntims, que eren préstecs, que eren etcètera, o fins i tot van dir, noi, fes un encant, perquè aquí funcionava el tema dels encants, quan una persona es moria, moltes vegades tots els seus béns sortien en encant, a subhasta pública, per reunir els cèntims, etcètera, repartir-ho entre els fills. El sistema d'encant era un sistema molt habitual i molt normal. I aleshores, això en mans de qui estaven si no hi era el propietari? Doncs aquests corredors de coll. Aquests corredors de colls eren els que s'encarregaven per manament dels propietaris d'aquests béns de subhastar-los i després d'agafar els cèntims i donar-los. Noi, però si la Inquisició els havia declarat fugitius i per tant heretges i per tant la confiscació dels béns, aquesta carta és ni més ni menys que els demanen als corredors de coll per crim d'heretgia condemnats a la regia cort confiscat, és a dir, la regia cort per son lo que per l'altre per ells lo serà intimat, denunciat, és a dir, volen que els digui que confessin en l'administrador de la regia cort tots els béns que tenen d'aquesta gent per quedar-s'ho. I a més, aquí no sé si no ho he traduït perquè, evidentment, el qui no faci pena d'excomunió i tot això. Per tant, gravíssima la intromissió de la Inquisició en tot l'aparatus econòmic de la ciutat. I aquí teniu un document que jo crec que sí que és una gran novetat, que a mi se'm va posar la pell de gallina quan vaig veure això. Perquè això és ni més ni menys la llista de l'Alonso de Espina aquest, la primera llista que duia quan va entrar a Barcelona de qui buscava. O sigui, gent ja directament buscada i que per tant ja haurien ser jutjats o bé per ausència seva. I fixem-vos, he posat el punt, tots són notaris, tots són mercaders, però fixem-vos la família Santàngel, que hi ha 1, 2, 3, 4, 5, i aquest del punt últim és el Lluís de Santàngel. Ara bé, jo no us puc dir si aquell Lluís de Santàngel és el mateix. Segurament ho és, però hem de pensar que també hi havia altres conversos que es deien Lluís de Santàngel, tant a València com a Barbastre. He tingut la sort de poder veure tots uns documents antics d'aquesta època de Barbastre i hi havia tota una família Santàngel a Barbastre. Que per cert, una anècdota, un parèntesis, quan els van dir, quan es van convertir tots els jueus de Barbastre a principis del segle XV, van dir, què ens toca ara? Ens toca convertir-nos, ens convertim tots en massa. I de la sinagoga què en fem? De la sinagoga en fem un temple, una església catòlica, que li posarem el nom tan suggestiu pels colombins de Sant Salvador. I diu, però no és en sèrio que ens hem convertit? No, nosaltres anem a missa i ho fem tot aquí. Però aleshores nosaltres els sàbats, a la nit, ens reunim i retirem el retaule que tenien de Sant Salvador i a darrere hi havia una fornícula amb la Torà. La Torà continuaven i aleshores la tornaven a posar el retaule i així els homes el dissabte anaven a fer la seva cerimònia jueva i el diumenge a fer la seva cerimònia catòlica. La cosa va acabar malament perquè sempre hi ha algú amb ganes de denunciar i van acabar tots a la foguera. Aleshores, aquí veieu, a l'esquerra és una primera llista, on apareixen molts Santàngel, també apareixen el Ram, que era una família prou important, i aquí a la dreta apareixen el Sánchez, que va ser uns altres dels perseguits, us sona, no?, els colombins, el Sánchez, i després hi ha aquí una famosa Joana Coloma, mujer de Pedro